Comencem. Troba un lloc còmode. Assegura't que estàs en una posició relaxada, amb els ulls tancats o entreoberts com et sentis més còmode. Comença per prendre una respiració profunda i conscient. Deixa que l'aire ompli els teus pulmons lentament i exhala amb suavitat, alliberant tota la tensió. Continua així, concentrant-te en la teva respiració, seguint el ritme natural, deixant anar tots els pensaments que puguin venir a la teva ment. Imagina't ara com una ona suau que va i ve amb cada inhalació i exhalació, portant-te més profundament cap a la calma i la serenitat. Mentre et concentres en la teva respiració, nota com el teu cos es relaxa gradualment. Comença pels peus, sentint com es desfan les tensions i la pesantor. Deixa que aquesta sensació de relaxació vagi pujant per les cames, el tronc, els braços i arribi fins al cap. Mentre el teu cos es relaxa, la teva ment es torna més tranquil·la i pacífica. Observa com els teus pensaments es desvaneixen com núvols a la deriva en un cel clar. No hi ha lloc per a la preocupació o l'estrès en aquest moment. Només hi ha pau i tranquil·litat. Continua respirant conscientment, connectant amb la sensació de calma que ara omple tot el teu cos. Si algun pensament apareix, no l'empassis. Simplement torna a centrar-te en la teva respiració i deixa que passi com un núvol suau.
Ara, mentre segueixes en aquest estat de relaxació profunda, visualitza un lloc tranquil i segur que et faci sentir en pau. Imagina't aquest entorn al teu voltant, sentint la seva tranquil·litat i la seva serenitat. Mentre gaudeixes d'aquest lloc imaginari, deixa't caure en un estat de descans profund. Deixa que el son et porti cap a un estat de repòs complet, on el teu cos i la teva ment es poden regenerar i recuperar plenament. Mentre et prepares per anar-te'n al son profund, recorda que sempre pots tornar a aquest lloc de pau i tranquil·litat quan ho desitgis. Que el teu somni sigui profund i refrescant. Que et despertis ple d'energia per afrontar el nou dia que arriba. Bona nit.